Citelum, gestió i manteniment de l'enllumenat públic, us ofereix els esports. La sisena edició del torneig internacional de tennis arriba a la nostra ciutat aquesta setmana i ho fa, en aquest cas, a les instal·lacions del Club de Tennis Natació Sant Cugat. Per primer cop a la història, les categories masculines i femenines s'englobaran en aquest torneig. Del 23 d'octubre a l'1 de novembre, aquestes seran les dates en les que se celebrarà el sisè torneig ITF a les instal·lacions del Club Tennis Natació Sant Cugat i que aquest any comptarà amb $10.000 en premis. Enguany, per primer cop a la història, el Club Sant Cugatenc organitzarà un torneig dins del circuit de la Federació Internacional per a les categories masculina i femenina. Aquest fet vol dir clarament que la qualitat no faltarà en un campionat que puntuarà pel circuit ATP en el cas masculí i el circuit WTA en el cas femení. Els sancuatencs Enric Guaita, Juan Lizarra i Turri seran els jugadors que han escollit el club per fer-se amb la wildcard. Els germans González Tarrió també disposaran d'opcions d'estar dins del quadre, ja que jugaran la fase prèvia del torneig que s'inicia el divendres 23. Pel que fa a la representació sancuatenca en categoria femenina, Elena Bell tindrà una de les wildcards i Georgina Campins lluitarà a la fase prèvia per fer-se un lloc al torneig. El gerent i director del torneig valora molt positivament la participació dels jugadors locals en un campionat de $10.000. Ara estem en un moment que hi ha nanos del club que han crescut a la nostra escola, que tenen un nivell suficient com per poder disputar aquest torneig. Això, doncs, és un dels objectius que com a club s'havien marcat, de que la nostra escola de competició tingués una rellevància important dins de Catalunya. La sisena edició del torneig internacional de tennis Sant Cugat comptarà amb el patrocini de Cano Catalunya, Ferroser i Meroil. El Dia Mundial contra la Salut Mental també jugarà un paper destacat en l'esport aquest cap de setmana, i és que aquest diumenge se celebra la primera edició del torneig benèfic Golf amb la Salut Mental. S'organitzarà a través de l'Associació de Malalts Mentals de Sant Cugat i Rubí i també a través del Club de Golf Sant Cugat. La primera edició del torneig benèfic al golf amb la salut mental se celebrarà el proper diumenge 25 d'octubre a les instal·lacions del Parc 3 del Club de Golf Sant Cugat. El campionat organitzat per l'Associació de Familiars Mentals i pel Club de Golf Sant Cugat ha decidit que la modalitat de joc sigui per parelles Furball Stableford, una d'elles ha de ser menor d'edat. El preu és de 35 euros pels socis i de 50 pels no socis. Les inscripcions s'han de fer al telèfon del Club de Golf Sant Cugat al 93 674 3908. I abans d'acabar volem fer dos apunts, i és que la primera és una mala notícia, i és que el centre de tecnificació de rugby finalment no s'ubicarà a Sant Cugat. D'aquesta manera ho ha anunciat la regidoria d'Esports, ja que ha trencat les negociacions amb la Federació Catalana de Rugby. Xavier Amador i Ignasi Planas, el president de la Federació Catalana, no s'han posat d'acord i finalment el centre de tecnificació de rugby no s'ubicarà a la nostra ciutat. Un altre punt, en aquest cas que així és positiu, és que tres jugadors de la selecció catalana aniran a disputar el Campionat d'Espanya Autonòmic d'Hoquei Herba. Són Nani Usué, Guim Ursul i Marc Fornell. Forners que en aquest cas jugaran la categoria sub-18. Nosaltres d'aquesta manera tanquem la informació esportiva. Que vagi bé.